Vila, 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 vila franca. Sí, sí, sí. Vila, vila franca. Encetem l'última hora d'avui dilluns, tot abordant com és el nostre parlar, el parlar penedesenc amb l'Institut d'Estudis del Penedès. Així que anem a Domenys Ràdio i saludem la Lourdes. Bon dia. Molt bon dia, Sílvia. Doncs, efectivament, ara és el torn de la secció de l'Institut d'Estudis Penedesencs i avui tinc el plaer de comptar amb una persona que en sap moltíssim, com tots els que venen de l'Institut d'Estudis Penedesencs. Ell és el Ramon Marrugat, ell és coordinador de la secció del Parlar del Penedès, a banda és filòleg, llicenciat i doctorat, és a dir, una eminència, i això sí, molt bon dia, Ramon, com estàs? Bon dia, molt bé, molt bé. Déu-n'hi-do, perquè a mi, quan el Presi em va comentar que et tindríem a tu, em va cridar molt l'atenció d'aquest llibre que es va publicar doncs a l'octubre més o menys del 2001, no? del 2021, perdó, del Parlar penedesenc. Sí. Com va ser bé, això? De fet, aquest llibre era un recull, perquè era un recull d'articles publicats al periòdic el 3 de 8, un article mensual que hi faig, i quan hi havia una cinquantena llarga vam acordar plegar-les perquè vèiem que feien una unitat. Era divulgació sobre els trets característics del Parlar del Penedès. Uh-huh. Aquí, de vegades amb això, com que hi hem hagut de donar molts de tots per pobles, la gent em pregunta, però què és això del Parlar penedesenc? Bé, Parlar penedesenc forma part del català central, i que el català central, al seu torn, és dintre la divisió dialectal del domini català, s'encabeix en el que s'ha convingut a dir-ne català oriental. Hem de fer veure que aquesta divisió es fonamenta en el sistema vocàlic fònic que, bé, t'ho hem de recordar, es va formular per primera vegada pel vilafranquí Manuel Milà i Fontanals. Uh-huh. El territori propi del Parlar penedesenc es podria definir per defecte. Això és el que m'ho pregunten. On comença, on acaba? Doncs allà no arriba ni el barceloní ni el camp tarragoní. Estem en terra de ningú, no, Ramon? Sí, bueno, precisament aquí està, que de cop i volta, en el si de l'Institut d'Estudis Penedesencs, un bon dia ens vam adonar que hi havia estudis del barceloní, estudis del camp tarragoní, hi havia un buit notori en la recerca de la llengua catalana sobre tot aquest territori. Pensem que és un territori que va del Gaià al Llobregat, que comença a Rodalia, Altafulla i Torredembarra, remunta el curs del Gaià, passa per Santes Creus i Querol, segueix a la Llacuna, inclou la conca d'Òdena i Piera i frega Martorell abans d'indensar-se en la gran massa, diguem-ne, de l'Ordal i el Garraf. Uh-huh. És un territori on, sobretot a nivell lèxic, hi ha molta unitat. És veritat que hi ha alguns trets fonètics característics. L'un, el de la Rodalia i el Vendrell, que amb un tema ja prou desaparegut ara, que és la consonant B-baixa, per entendre, que ja, si no són els més grans, ja pràcticament ningú pronuncia, no? És la consonant fricativa labiodental, tècnicament. Oh. Això, que deien vi del Vendrell. Hi ha poca gent. Vendrell, no? És a dir, com si fos... Sí, raro, sí, no? Encara hi ha gent que ho diu, eh? Ah, sí? Sobretot és un tret fonètic que agafa bàsicament del Vendrell fins a Valls. És un tret. I després també hi ha una cosa característica, que és el vocalisme de Vilanova. El vocalisme de Vilanova, pels tots els que ara ja han estudiat una mica a l'escola una mica català, els vilanovins són molt especials, amb moltes coses, entre elles, que els hi costa distingir les es
i les os obertes de les es i les os tancades, per entendre's, no? Uh-huh. I això fa que quan escriuen han d'aprendre de memòria com s'han de posar els accents oberts i els accents tancats, cosa que a la resta del Penedès no tenim problema amb això, eh? Uh-huh. Bé, doncs, seguint amb aquest tema, jo diria que el parlar del Penedès és molt semblant a tot. Tot i així, a tot el català, diguem-ne, central, que se'n diu, no? Uh-huh. Tot i així, jo faria, seguint amb el tema de la fonètica, jo diria que aquí tenim una excel·lent mania a dir, afegir sons a les paraules. De vegades, pel començament, així diem, escarxofa, estisores, fins i tot és graciós que molt sovint, quan de nens aprenem a dir a parlar castellà, molts diem estijeres. Sí. En lloc d'estisores, sí. No? Sí. Escarxofa. Esbarallar-se. Ja diuen, és que el Penedès ningú s'esbralla, no? Ningú esbralla, perquè tots ens esbrallem. Cosa que després hi ha coses entrevistes, com dugues, que això és molt d'altres llocs, diem aixafar, paella, tífols. També afegim sons pel final. Àpid, col·legit, júlit, el mar, o la mar, que diuen els pescadors, sí. Ningú diu mar. Tothom diu Marc o Mart. És una cosa que, si us fixeu bé, passa això, no? Oh. Però de vegades ve el fenomen contrari. De vegades fem, escurcem, i en lloc de dir administrador, diem administrador. En lloc de dir amargant, diem margant. També fem el que diem síncopes, que de vegades diem, en lloc de dir Ave Maria, diem A Maria. Etcètera, no? També és veritat que hi han fem allò en lloc de birbar, diem bribar, en lloc de gregal, diem gregal, en lloc d'àguila, diem àliga, etcètera, no? Uh-huh. I llargandatge en lloc de llangarratge, no? Etcètera, no? Etcètera. Això fonèticament és molt. Però a part d'un tema de la fonètica, de la morfologia, la sintaxi, és de destacar que hi ha dos elements gramaticals que subsisteixen molt, tant tost i boi. Boi, precisament, a Sant Jaume es troba al mig. Boi és vivíssim entre Vilafranca i el Vendrell. Boi, amb el sentit de gairebé. Sí, sí. Això és la marca de la casa. Tant és així que a Roda de Barà m'han fet una... La publicació local que fan en diuen boi. Boi. O sigui, que fixa't si heu zero cosa. Però el característic són el lèxic. El lèxic, pensem que hi ha coses que són característiques del Penedès. Per exemple, n'hi ha una molt curiosa, no? Que són les primaveres. Què són les primaveres? Doncs, esclar, com que ara avui dia conèixer els ocells ja comença a ser una mica difícil, no? Sí. Però els poetes sí que parlen de les mallarengues. A tot el Penedès, a tot, des de Creixell fins a Sant Pere de Ribes, tothom de les mallarengues en diu primaveres. I per aquí al Penedès n'hi ha tres de diferents. També hi ha el rocallís, la verga. Ens agrada més dir verga que no pas redolta. I això són coses també... I el rei que ara hem parlat, que és el boi, no? També els arraix, o arraixa, que vol dir aquella persona agressiva. Mm-hmm. El Covid és la nostra manera de dir còlit. I ara que s'ha posat de moda el Covid, doncs ens hem trobat que aquí, precisament a Salomó, vaig recollir d'un que encastava, em va sortir aquell que té un cap ple de Covids. Oh. Vol dir cap ple de pardals. No? Sí, això. Sí. Corraló és una altra paraula. Carreró és una paraula que es troba que n'hi ha a Sitges i n'hi ha a Torredembarra i a Igualada n'està ple, no? També hi ha, per aquí, a casa vostra, a la vora, n'hi ha un que tothom es recorda, paterols. Efectivament, paterols, una mena de formiga, no? I també hi ha una cosa que potser està desapareguda, perquè ara és un ofici que està perdent, que és el de boter. I de la feina del boter, aquí en dèieu picapipes. Perquè de les botes en dèiem pipes, no? Uh-huh. I aquella corrua de boters del Vendrell que anaven a picar pipes a la platja de Sant Salvador per embarcar-les, no? Cap a Amèrica. També hi ha un tret característic, almenys al barri Cullerbós, que si a Vilafranca diuen
deixar la roba en estuba, em vaig trobar que una de les rebosses em deia que la deixava en estubina, cosa que em va fer força gràcia, no? Bé, doncs així. Bé, hi ha en el moment que entrem en les terminologies, la cosa és importantíssima. Pensa que en Jaume Pedès som... diguéssim, tenim l'hegemonia amb algunes terminologies en el català actual. L'un és la vinya i el vi, i sobretot, per exemple, el cava. Tot el cava ve de Sant Sadurní. I clar, llavors tot el que fa referència al cava, el procés de fabricació, l'embotellament, les partides, l'emmagatzematge, tot està inventat a Sant Sadurní, tot, des dels morralets a les lies, tot. I després hi ha una altra cosa molt important, que és la Festa Major i tot el que entorna al seguici, també el Carnaval, a Vilanova i Sitges, no? Però la Festa Major, els castells. Això probablement ve del Vendrell, una cosa tan característica com el nom de la cassoleta, no? O la cassola. Sí. Cassoleta, no? Pensem que al segle XIX la cassola era la manera de dir la pinya. La pinya era una paraula que no s'usava, no? Diuen, ha fet pinya. Bueno, aquí quan... fem pinya, diuen. Sí. Els savis que fan anuncis i empreses i polítics diuen, fem pinya, vull dir, ajuntem-nos i estic positiu, res. La paraula fer pinya en català, diguéssim, de sempre, volia dir errar-la, fallar-la. Oh. Un caçador venia i no portava res al sol, deia, avui he fet pinya, volia dir que fallava del tot. Oh. Ja veus, gràcies als castells, fer pinya s'ha transformat en una cosa positiva avui dia, no? Clar. També és característic dels castells, el nom de xiquets. Sí. Xiquets el vam inventar aquí, entre el Vendrell, Vilafranca i Vilanova, van inventar el nom de xiquets pels castellers. Sí. Perquè com que venien els avalls a fer castells, i deien xiquet aquí, xiquet allà, i aquí no ho diem, aquí diem nen. Uh-huh. Doncs és aquell xiquet, és com dir el xec, que ve de València, no? Sí. El xiquet, i d'aquí quan allò dels xiquets de Valls. I etc. Sí. Bé, les terminologies, esclar, la pesca i la marineria, també la terminologia paperera, que està molt concentrada a la Vall de Noia, de Gelida fins a Capellades, és on es concentra la terminologia paperera que és inventada a Catalunya. Pensa que hi ha alguns països d'Amèrica Central on vaig comprovar que del paper de barba en diuen papel capellades. Mm. Perquè venia de Capellades. I n'hi ha llocs que deien papel romaní, que era el primer molí de... un dels molins més antics de paper que hi havia a Capellades. O sigui, fins així arriba lluny la nostra creació. Home, i que parlant de creació, l'alimentació i la cunya, el xató. El xató, que tothom se'l vol fer seu. Els del Vendrell, els de Sitges, els de Vilanova, tothom se'l vol fer seu. Jo sempre dic, en plan de broma, dic, mira, el millor xató és el de la Granada, perquè tenia un avi cuera, i deia, és el que fa el xató més maco, més bo. Me va dir una vegada. Dic, sí, diu, és que és el que posa més bitxo. Vull dir, és una cosa que és el que sembla. Escolta, Ramon, que et volia fer una consulta, perquè davant la meva ignorància, i tot i que sóc d'aquí, d'acollida, perquè fa càstig, Déu-n'hi-do, 18 anys que visc a Banyeres. Home, Déu-n'hi-do, ja estic acollida del tot, no? Sí que no sé si hem aportat nosaltres des de Barcelona, que el català, doncs, ja sé que sonarà fatal, però el català a Barcelona no se'n parla gaire, excepte alguns barris, no? Hem aportat alguna cosa d'aquestes que tu has dit? O ve més enllà del tema? O la nostra forma de parlar, que molta gent som de l'àrea metropolitana, d'alguna manera? Sí, però bé, això és una qüestió fonètica, eh? És una qüestió fonètica, però, francament, els que són de Barcelona se'ls nota de seguida, això. A mi se m'ha notat, no? A mi m'ho has notat. Sí, ara una mica, però és una vocalització un pèl diferent. També, abans he parlat de la de Vilanova. La de Vilanova no és exactament la de Barcelona, eh? Però és que Barcelona és molt gran i hi ha fonètiques diferents segons quins barris de Barcelona, eh? I això,
Això no em correspon, això és una cosa que no tinc jo treballada, perquè jo m'he dedicat al pedès, que prou feina n'hi ha, i amb l'edat que tinc no ho acabaré tot el que estem fent, i feina rai, que diuen, no? Sí. Per cert, que abans que parlava de rai, aquí allò que dèiem de posar una crossa a les paraules, aquí posem a rai. I el Vendrell són més, encara més contumassos en això. I tenim la paraula boi, i el Vendrell diuen a boi. A boi. O sigui, sí, no n'hi ha prou de dir boi, diuen a boi. Això és una cosa que... Bé, de fet, en les recerques, un dels grans informants que he trobat de la paraula escrita ha estat un vendrellenc que era Ramon i Vidales. En general, el Vendrell hi ha preferència per parlar de son germà, l'historiador i tot plegat. Però del punt de vista lingüístic, Ramon i Vidales és una joia, té una mà de frases fetes i de dialectalismes locals i coses així que no s'acaben mai. És una cosa que en fi, que és una cosa. Mira, d'una dida em deia una vaca de llet. Imagina't tu. Clar, no tu que ets dit, filòleg... No, perquè les dides les allogaven, no? Clar. Escolta, Ramon, tu que ets filòleg, que coneixes perfectament la llengua, hi ha alguna manera, és a dir, pels ignorants com jo, no? Hi ha alguna forma bona o dolenta de parlar el català? O com tu expliques ara aquest parlar penedesenc, és depèn de la zona? Perquè els periodistes sempre s'ha dit que hauríem de tenir un llenguatge perfecte, no? Un català perfecte. Sí, però escolta, però amb això no s'ha caure com va passar durant molts anys, que la ràdio madrilenya a Madrid, els andalusos que anaven a Madrid havien de parlar madrilenyo. Avui dia fins i tot n'hi ha que en català parla madrilenyo, per l'entonació. Això, allò que allarguen les os i allò que fan, això... Això és, cadascú ha de parlar el seu dialecte. I parlant el seu dialecte ens entenem tots. És a dir, ve un moment que és que jo no hi trobo diferència. Me parla un que és de Lleida, un de tot. Clar, ve un moment i aquí diu, mira, aquella és de Lleida. No, no és de Lleida, el millor és de Tortosa. I senzillament, com que li veuen per vocalismes, pensen, no, hi ha diferències. És veritat que hi ha diferències lèxiques. Per exemple, nosaltres aquí diem canti, hi ha llocs que diuen silló. Nosaltres aquí diem escombra, hi ha llocs que diuen granera. Però això és com això no treu la riquesa, això és la riquesa de la llengua. Jo quan érem petits i aprenia castellà, aprenim a dir judies i habichuelas. Però quan vaig anar a fer la mili, vaig veure que allà tothom deia alubias, que era una paraula que jo no coneixia en castellà. Per què? Perquè en castellà, doncs, després he sigut, perquè amb això ho he hagut d'estudiar, això, hi ha potser 35 paraules diferents que volen dir mongeta o fesol en català. Potser, vull dir que no hem de tenir vergonya de dir fesol o de dir mongeta. Tu, si ets del Penedès, diràs mongeta, però si és del Camp de Tarragona, diràs fesol. I això doncs, forma part de la gràcia, i no, i això no. Hi ha una cosa. O de la Segarra, que, per cert, fixa com evolucionen les paraules. Hi ha una paraula del món de la viticultura molt graciosa, que és el que té l'ofici de bramador. El colliter, que eren les colles que baixaven de la Segarra. Sí. I que era a l'estiu, allí, a l'estiu, tenia molta feina amb el cereal, i quan venia el setembre no tenien feina i baixaven a llogar-se pels masos del Penedès. I què passava? Que la gent els deia segarretes. Avui dia ja no venen. I, és clar, venen gent, a lo millor són moros o són negres, i la gent els segueix dient segarreta, no? Oh. És una cosa, una paraula. És que les paraules tenen... Amb això hi ha una cosa molt... preciosa, no? És a dir, hi ha un contrasentit de molta gent. Molta gent es pensa que en una masia aïllada, que allà allò és la llengua pura i tot plegat. No, no. Allí el que fan és conservar la llengua. La llengua es crea en els llocs habitats. I com que des de fa 200 anys el lloc habitat més... lloc amb més gent del Penedès ha estat Vilanova... on s'ha creat més llengua és Vilanova, malgrat que parlin tan malament com sembla que parlen, no?
Perquè sí que és veritat, jo que soc vilafranquí d'origen, i que els de Vilafranca no se m'enfadin, que la funció de Vilafranca està de distribuïdora de les novetats. Oh. I el Vendrell sempre de contrapès, no? Bé, això és la dita, no? Que si no hi ha carrer, no es crea llengua. Clar. I l'únic que fa en un lloc aïllat és conservar-la, no? Mm-hmm. Per això és fàcil trobar que... Ara es creen coses noves. Mira, te'n diré de paraules pròpies. El que en dèiem noms propis abans, sí. Quan estudiàvem d'anès, noms propis, noms comuns, no? Sí. Molt bé. Hi ha un nom propi, vilanoví, que era el Grifi. Era una partida de terra que deia el Grifi. I un vilanoví se li va acudir de muntar una fàbrica de ciment blanc. Molt. Va arribar un moment que després de la Pirelli era la fàbrica amb més gent de Vilanova. Mm-hmm. Avui dia, aquesta fàbrica està tancada. Però si tu vas a buscar ciment blanc, has de dir Grifi, i donem un sac de Grifi, que és el nom d'una marca que ja no existeix, no? No, però el ciment sona... blanc se segueix dient Grifi. És que em sona moltíssim, això. És una altra cosa, les ametlles, ara que estan una mica de moda, les ametlles acarmelades aquestes, les catànies. Sí. Les catànies venen de perquè es van crear amb un l'obrador de Cal Catani, que era un pastisser vilafranquí de la família Trens. I aquest per un accident, se li va... Les ametlles, que les volia fer carrepinyades, se li van anar a parar cacau en pols, i d'allí van sortir les catànies. Oh. O sigui, hi ha grans invents que venen d'accidents. Una errada, no? Bé, encara durant algun temps, anaves per Catalunya i veies una botiga que posava sitgetana. Tothom entenia que sitgetana volia dir sabateria. Per què? Perquè Sitges, encara que molts no s'ho creguin, Sitges estava ple de fàbriques de sabates. De sabates. Ja no en queda cap ara, però estava ple. I aleshores, doncs, la gent deia... Encara en queda alguna Tarragona, per exemple, en queda una, i hi ha llocs que encara queden botigues que es diuen sitgetana, que volia dir sabateria, no? Sí. Fixa-t'hi tu dels noms propis, Quina curiositat absoluta. Ramon, se'ns esgota el temps, però jo, de veritat, m'encantaria que tornessis un altre dia a venir, perquè m'ha apassionat tant el tema que crec que has d'explicar molt escolta, més sobre la llengua. I no hem parlat de les llegendes, eh? Doncs et queden 30 segons. Ara que sortirà, ara que aquest any que ha de sortir el llibre de llegendari per a Seny, com que n'hi ha una que explica la fundació de Banyeres, sí. Doncs t'agradarà sentir-la. És a dir, molt interessant això que has dit, però jo, de veritat, vull que vinguis un altre dia perquè m'ha apassionat el tema. I t'ho dic així, tal qual. Ramon, una abraçada molt gran. Igualment. Gràcies. Adéu. Sí.